Què et va dur a estudiar enginyeria, Inés? Bé, el fet de poder exercir una professió tan creativa com és l'enginyeria, poder liderar canvis i trobar solucions a grans problemes. Ha estat complicat fer-se un lloc dins d'aquesta professió? Sí, però ni molt menys per una qüestió de gènere. És més aviat per la competitivitat i l'elevat nivell que hi ha a nivell de TMB, dels companys de TMB. Tots són grans professionals i això fa que estigui arribant a un nivell professional molt elevat, creixent moltíssim i que em senti recolzada en tot moment. Quin camí professional has fet fins a arribar al teu lloc actual? Jo vaig arribar a TMB el 2015 amb motiu de la inauguració de línia 9 Sud. Vaig entrar a Tola, de tècnic d'operació de línia automàtica. Durant aquest període vaig tenir la gran sort de conèixer una part molt important de l'empresa, com és l'operació. I més tard, el 2018, va sortir a promoció la plaça que actualment ocupo i vaig veure una gran oportunitat de poder exercir del que realment havia estudiat, que era enginyeria. El fet de tenir una primera companya ha suposat algun canvi? En el cas d'Inés, no. En el cas d'Inés, s'ha integrat perfectament. Bueno, de fet, és una més del nostre equip. Pots parlar de futbol, pots parlar de cuina, pots parlar del que vulguis, que sempre està ahí. Alguna anècdota? Tinc moltes. De fet, cada dia és una anècdota. Tenim la gran sort que treballem en un departament on no hi ha cap dia igual. Cada dia és una cosa nova. Tinc milers d'anècdotes. En Marcos us explicarà alguna. Van fer una visita a una sobrepressió aquí a Torrassa i jo li vaig comentar: ostres, Inés, ja que estem a baix, pugem per les escales mecàniques. I ja va dir: no, aquí està aquí al costat. Estàvem buscant una sonda de sobrepressió. I doncs bé, li vaig fer cas i vam pujar per les escales d'obra. I quan van arribar a dalt de tot, ella estava com una rosa i jo estava allà amb la llengua fora. Li vaig dir: hòstia, espera que m'espero, espera't un moment que m'aixequi aquí una mica, que agafi aire, no? I ella ja estava allà amb els esquemes: no, Marcos. I en aquestes, com aquestes, moltes m'ha fet la Inés. Et sents orgullosa de formar part de TMB? Per suposat que sí. Considero que formo part d'una gran empresa que dona grans oportunitats. I és, tothom ho sap, és un referent a nivell de transport públic, no només a Barcelona, sinó a nivell mundial. Què en penseu que TMB treballi per la igualtat d'oportunitats entre dones i homes? Bé, jo porto molts anys a aquesta empresa i realment aquesta desigualtat no l'he vist. Jo més penso que és un tema de les carreres tècniques on les dones no s'apropen molt a aquestes carreres. Penso que és una part molt positiva, que de fet ho ha aconseguit, o si més no crec que així ha estat al llarg de la seva història. Jo no veig cap mena de diferència entre homes i dones en aquesta empresa, ni a nivell de categories ni a nivell salarials. De fet, hi ha dones que ocupen càrrecs de responsabilitat.